Per situar una mica la cosa és que el mes de maig i juny d'ara fa 3 anys van ser dos mesos decisius i que d'alguna manera estan connectades amb el que ha passat al barri. És important recordar que el mes de maig de fa 3 anys es va ocupar la plaça Catalunya i es va fer un intent de desallotjament violent que finalment va ser respost per la mobilització amb una tornada a ocupar la plaça. De la mateixa manera, el mes següent, el mes de juny, i hem de dir que va estar vinculat, evidentment, també a aquest fet de la plaça Catalunya, es va ocupar, pacíficament, però es va ocupar, a l'espai de Can Batlló, que celebrava 3 anys, ara fa uns dies. És important remarcar que els processos que s'han donat durant aquest maig i aquest juny coincideixen una mica amb aquella experiència. Sembla que des de l'administració no s'aprèn que la solució per quan la gent s'autogestiona i decideix prendre decisions no és la repressió. En qualsevol cas, ens trobem ara amb un cicle que té alguna cosa a veure amb el que s'està fent a Can Batlló, que és la rehabilitació d'un espai d'ús veïnal, i per això, des de Can Vies i des de Can Batlló, hi ha una vinculació ferma i un suport mutu en tot el que s'està fent. A partir d'aquí, dic que el procés Reconstruint Can Vies es va posar en marxa el dia 31 de maig, quan més d'un miler de persones col·laboraren en les tasques de desnonament de la capella on avui estem. Aquell dia l'impuls col·lectiu va fer somiar a tothom en la possibilitat de recuperar el que l'Ajuntament de Barcelona i el districte de Sants Montjuïc, a través de l'empresa de transports metropolitans de Barcelona, havien volgut arrabassar al barri. Com us deia abans, en el seu moment es van recuperar les places, es va perdre la por i també ara ens hem empoderat per quedar-nos aquí, per reconstruir en pau aquells que ens van voler fer fora amb violència. Per què reconstruïm Can Vies? Perquè tenim l'oportunitat de fer renéixer un Can Vies i tornar-lo al que era i encara és, un patrimoni de la comunitat. Només el suport i la solidaritat han fet possible aquest nou projecte de reconstrucció col·lectiva i necessitem l'ajuda de tots i totes vosaltres per tirar-ho endavant. Perquè Can Vies torni a ser un espai aglutinador de la diversitat anticapitalista i l'altaveu de les lluites que sempre ha estat, us volem fer partíceps del procés i de la manera més transparent possible i explicar-vos en tot moment on aniran a parar les vostres donacions que faran realitat aquest somni col·lectiu. És important explicar a què es dedicaran les donacions. El procés que es posa en marxa té dues parts. Una que està vinculada a la reconstrucció de l'espai on estem, que serà de 40.000 euros, i que és un procés en la seva aplicació on intervendran molts factors i els números que hem pogut fer són aproximats i no definitius, depenent, i sabem que serà així, de les aportacions amb hores de treball, amb materials que ens seran donats. Però entenem que aquests 40.000 seran imprescindibles en aquesta primera fase. Partim d'una dinàmica assembleària on les passes que fem són molt curtes i sabem que el camí és molt llarg, però aquesta primera partida ens ajudarà a que la cosa vagi endavant. Reconstruïm d'una manera participativa. Requereix llavors un ordre i una planificació. Tot i que volem que aquesta tasca sigui el més transparent possible i simbòlica, també, ja que aquest centre social és un node on s'agrupen una xarxa molt extensa que implica a molts més barris. I sabem que aquests barris estaran a nosaltres. Es tracta de combinar la feina de professionals, que ja estan participant des del moment zero amb nosaltres, amb l'experiència d'aquelles tasques complicades en les que persones disposades a portar el seu gra de sorra amb el seu capital humà i social, el projecte les faran possibles. Per poder treballar amb aquests ingredients cal un projecte que defineixi què, com i quan s'han de fer les coses que entre totes estem decidint. Us recordem que aquesta tarda, com cada dimecres, hi haurà una reunió on les diferents comissions de treball explicaran les activitats que estan desenvolupant per assolir això. La participació consistirà en definir quins usos tindran els espais de Can Vies, quin grau d'intervenció es realitzarà i, sobretot, la part més activa, fer-ho també amb les nostres mans. D'altra banda, sabem que rehabilitar un edifici d'aquestes dimensions requereix una quantitat de diners que no podem ni tampoc volem demanar. També sabem que la mà d'obra en la rehabilitació correspon aproximadament al 70% del pressupost i la compra de materials a un altre 30%. Així doncs, els diners obtinguts a les aportacions dels mecenes aniran destinades a la feina de gestió, les assegurances de les persones que vulguin col·laborar activament, la contractació de mà d'obra professional en aquelles situacions que ho requereixin i a la compra de material. Aquesta primera part del total de 70.000 euros correspon, com us deia, a la rehabilitació.
Ara, un company de Rereguarda en Moviment us explicarà amb què i com es destinaran la resta dels 30.000 euros restants que estan vinculats al tema de la lluita antiracista. Bueno, venim d'una tradició d'impunitat policial i dels seus responsables polítics molt àmplia. Com deia abans el company del barri, des del cas de l'Ester Quintana fins al de Juan Andrés Benítez, encara no han caigut ni responsables polítics directament per això, o al mínim que hagin demanat disculpes a familiars o a les persones afectades de la brutalitat policial que es dona a partir de les actuacions del cos de Mossos d'Esquadra. Assumint aquesta impunitat ja tradicional en el nostre país, nosaltres des de Rereguarda Moviment i des de l'organització Alerta Solidària, que avui no és present aquí, volem afrontar aquesta impunitat policial, volem denunciar mitjançant denúncies individuals i col·lectives els casos de brutalitat policial, els ferits que hi ha hagut, braços trencats, caps oberts, orelles trencades, cames trencades. Estem parlant de casos directament de tortura no explícites, però sí al carrer, no fetes llei, però sí de facto que s'estan produint al carrer. Estem parlant de gent que ha sigut apallissada dins d'un portal, una cosa que segons aquests països es critica com si fos primitiva, però que aquí s'està produint, s'està apallissant a gent directament i se li està trencant els ossos a la gent directament per castigar-los, sense passar per un jutge ni passar per cap mena de defensa. Aleshores, aquests casos, assumint que hi ha una impunitat, els tornarem a denunciar i seguirem constantment fins que caiguin a sort responsables polítics i els seus executors. I d'altra banda, tenim unes 67 persones detingudes que requereixen tot el nostre suport, tant econòmic com emocional, com legal, com polític, per les represàlies que han viscut durant aquests dies de militarització del barri de Sants i de la ciutat de Barcelona. És per això que no les deixarem soles i destinarem una part del finançament aquest de masses al seu suport. Llegeixo la part del Verkami. És 30.000 euros, es repartiran entre Rereguarda Moviment i Alerta Solidària per les despeses judicials de les 67 detingudes durant la setmana de mobilitzacions per l'efecte Canvies. S'han iniciat desenes de procediments judicials contra detingudes i nosaltres en començarem en contra seva, per violar drets humans fonamentals i per practicar la tortura directament als carrers. També iniciarem denúncies per les desenes de persones que van patir lesions, algunes molt greus, conseqüència de les actuacions policials, i per les encapsulades la matinada del 31 de maig, les que van obligar a fotografiar-se amb peces de roba per fabricar proves que posteriorment les poguessin incriminar. No deixarem soles les nostres companyes, ara més que mai estenem la solidaritat. I per cert, des d'aquí, un fort clam per la llibertat d'en Sergi i l'Ivan, que a dia d'avui encara segueixen en presó preventiva, i per la resta de represaliades. Amb el tema de la plataforma Verkami, dir que ells voluntàriament han renunciat a un percentatge del benefici de la gestió que ells utilitzen, i llavors el fet de que hi ha un cost en el fet de que es tramiti a través de Verkami les aportacions, també hi ha l'opció de fer-ho directament a través d'una compte de caixa d'enginyers. La compte de caixa d'enginyers va amb el concepte Refem Canvies, és per la reconstrucció i per el que ha explicat el company. La compte és la 3025-00-02-41-14-33-33-49-66. Aquesta seria la compte a la que es podrien fer aportacions directes, i en el cas del Verkami seria activar el buscador i buscar el reconstruim.canvies.org, i a partir d'aquí accediríeu al Verkami. A partir d'aquí, si teniu alguna pregunta sobre qüestions vinculades o bé al barri o específicament amb el tema de la reconstrucció, com feia algun company, el nostre company us podrà respondre amb el tema de la reconstrucció, de la construcció, a les comissions en funcionament. En principi, el tema del Verkami no s'ha estipulat encara la recompensa, però la història... Ja en definida. Ara quan es publicava just a les 11:12, ja el tipus d'aportació que tens de la recompensa, que ara no està en memòria, però està publicat. Una altra pregunta El que deia abans, aquests 40.000 euros per aquesta primera fase de reconstrucció o rehabilitació, en què consistiran? Jo què sé, concretament que és la primera planta, no sé. Ara no està definit perquè veurem fins on arriba això, segurament requerirem de més diners, però és com
gruix de diners per poder adequar l'espai en general. S'està acabant de planificar com serà tot, comencem per la part exterior de la plaça i la part de dintre encara no tenim clar fins a quin punt, fins a quin nivell de detall es podrà reconstruir amb aquests 40.000 euros. Sí que també hi ha molta part que després també comptarà amb tema de material reciclat, per exemple, vull dir que és una mica la primera adequació de, també de tapar tots els forats que van fer, per exemple, a nivell d'estructura assegurada, els rendiments i tot, o sigui, encara no està ben. Estem treballant ara amb les diferents comissions que hi ha del planificament de tota la jornada de treball que hem de fer. A vosaltres us han dit algun termini de quan acabin d'acabar les obres d'apuntalament que estan fent ara? O... El que estan fent ara és desenrolament, sobretot. Sí, però després també han de fer aquesta part de... Segurament de... Us han dit quan estarà? Hauria de ser una setmana, però no està clar encara, vull dir, tot s'allarga, suposo. I no tenim clar quan serà, entenc que menys d'un mes segur, però no tenim els dies comptats. Hi ha una qüestió respecte al tema del fibrocemento, i és que per lo que nosaltres coneixem de l'espai on realment hi havia fibrocemento era en la part on van començar a intervindre Saco, on estava l'excavadora i la capella. O sigui, la intervenció que van fer, i a més vosaltres mateixos podeu remenar si voleu, i si no mireu a distància, i veureu que hi ha fibrocemento amb la runa que hi ha allà. O sigui que el procés d'enderrocament de l'edifici va començar d'una manera que ja no complia requisits. Precisament era on hi havia fibrocemento. La quantitat de fibrocemento en un edifici construït en l'època en la que s'havia construït aquest, no sabem ni on l'han trobada. Segurament el que han trobat és runa que s'havia abocat des de la part de la capella cap a l'interior de l'altre edifici. Perquè per l'època en la que està construït l'edifici que ara anem a reconstruir, no s'havia inventat ni el fibrocemento. Per tant, no sabem d'on l'han tret. Hi ha diferents gremis de professionals que s'han ofert per col·laborar amb Canvies? Sí, de fet, hi ha des d'arquitectes, enginyers, associacions d'aturats vinculades al sector de la construcció que han dit que vindrien en plan brigades a treballar, i sabem que hi ha fins i tot urbanistes, etc., que estan preparant un posicionament respecte no solament a la reconstrucció, sinó al valor patrimonial de l'edifici. Per tant, és una qüestió que anirà avançant de la mateixa manera que es va incrementant la gent que vol participar en les comissions pràctiques per treballar, també els suports de determinats especialistes, tant amb la qüestió del projecte de rehabilitació com el donar suport a la preservació de l'edifici, serà una cosa que anirà apareixent als mitjans conforme l'anem fent avançar. I teniu noms d'urbanistes, d'arquitectes? És un tema que l'està portant aquesta gent. Sabem que en pocs dies segurament sortirà un manifest, però encara no el coneixem perquè ho estan portant entre ells, entre els especialistes, diguéssim, els tècnics, que van estar aquí ja quan van vindre la visita dels bombers i els funcionaris de l'Ajuntament que estaven vinculats a la decisió que s'ha pres de deixar que entrin ara a enrunar i a apuntalar, però sabem que són ells els que ho estan gestionant i que en pocs dies ho faran públic. Jo soc Ferran Aguiló, de la plataforma de suport a Canvies. Jo, Bernat, de Rereguarda Moviment. Jo, Pau, de Rereguarda Canvies. El nombre de compte, no? El nombre de? El nombre de compte. Ah, sí. Mira, és Caixa d'Enginyers i el compte és el 3025 00 02 41 14 33 33 49 66. O bé podeu entrar a reconstruïm.canvies.org. A les d'ara 250 euros i ja han entrat. Ja han entrat 250 euros? Comencem a pujar. Des de costa començarà a fer. Sí, a la cosa. Si no m'entres malament, els 40.000 euros estan bastant definit què voleu fer aquí, però no tenim molt clar què farem allà, no? La part d'entrar, si hem d'entrar encara, si no hem pogut entrar encara a fer un estudi bé de com rehabilitar la part interior per tot el perill que hi havia d'accés, diguéssim. El que passa és que tots estan rodant, podem estudiar més de cada planta i cada... El que sí que és d'entrada, tot el que són terres de dintre, se'ls havien carregat només d'entrar. Primer assegurar l'espai i entrar després a fer un bon anàlisi de com rehabilitar-ho. A veure, arreglar una casa d'uns 80 metres, que jo ho he fet fa no gaire, et surt per uns 30 llargs. Això és molt més gran i està fet una merda. Sí, la diferència bàsica potser és que a casa teva
no tens el volum de veïns i veïnes, no solament d'aquí, sinó de la ciutat i de més enllà, que estan disposats, i ara els hem frenat, sí, no, perquè vinguin a portar materials, que és la partida més grossa. Em refereixo als diners, que amb 40.000 euros no anem enlloc. Mm. Vull dir, quina és la xifra real que teniu al cap del que pot costar això? És que la valoració d'una qüestió com aquesta requereix un projecte, suposo que és el normal, no? Si vols refer-te la cuina, demanes pressupost. Nosaltres aquí, en funció de com està la situació, quan puguem entrar i valorar-la a fi, i la col·laboració que tenim amb diferents tècnics, podrem arribar a una avaluació. També sabent fins a quin punt anem amb una rehabilitació o anem a un reequipament. Segurament es quedarà amb rehabilitació. O sigui que aquesta qüestió és molt variable. El que sí que està clar és que la voluntat de la gent de Can Vies i del barri és recuperar l'espai com a mínim pels mateixos usos que es feien. I això ho intentarem complir amb els mínims requisits però amb les màximes garanties. Però per poder avaluar això, el primer que necessitem és tindre accés a l'interior i que els tècnics col·laboren amb nosaltres facin la proposta i a partir d'aquí segurament podrem afinar aquest pressupost de 40.000 euros. Però insisteixo en el fet de que els 40.000 euros ajuden, però només ajuden. El que realment és decisiu és la voluntat que ja s'ha vist de transformar l'espai una altra vegada en un espai d'ús i amb això comptem amb tots els veïns i veïnes i tota la gent que ens està donant suport i això sí que és important. Compteu que l'Ajuntament us permetrà fer tot això? Sembla que ara per ara continuen deixant l'espai necessari perquè això sigui així. O sigui que en principi entenem que ho faran. Sí que vull recordar una qüestió que l'anirem parlant, perquè es parla moltes vegades de que si això serà provisional, que si el PG, el Pla General Metropolità, diu que això qüestiona el que aquí tindria que anar a una zona verda, etc, etc. Aquí a Sants estem molt acostumats a que els plans generals metropolitans es modifiquen o bé per conveniència de l'Ajuntament quan li convé fent barbaritats com el calaix que tenim aquí de formigó, que no estava cap planejament i que l'han fotut perquè els interessava, com per la pressió dels veïns per aconseguir que allò que tenia que ser uns grans magatzems, com és el Vapor Vell, que tenia que ser un Fort Apreciados, ara és una escola i és una biblioteca. El Parc de l'Espanya Industrial, a nivell de planificació, tenien que ser edificis i ara és un parc. Nosaltres, des del barri i des de Can Vies, ens plantegem que aquest edifici, pel seu valor, es quedi. I si cal canviar un pla general metropolità, el canviarem. Ja està. Molt bé. Doncs res, gràcies per la visita i esperem que quan vingueu la propera vegada ho tinguem encara una mica millor. Molt bé, gràcies.